Els jutjats de la demarcació de Tarragona han enviat a presó 8 persones per haver trencat el confinament des que va decretar-se l'estat d'alarma. Tots ells acumulaven ja nombroses sancions i en molts casos el jutjat de guàrdia ja els havia imposat la prohibició de sortir de casa. Les persones empresonades no respectaven les ordres policials i majoritàriament ja tenien antecedents delictius.